molt bon dia. És un plaer poder participar d'aquesta trobada al Tribuna Barcelona. Saludar els companys de govern, els consellers González Cambray i Torrent que ens acompanyen, a bona part de l'equip directiu del departament i a moltes persones amigues i conegudes de fa molts anys. I espero que puguem compartir una bona estona. Però si em permeten, en un ordre més personal, quan ara el Miquel Roca feia la presentació i deia també, doncs, com a amic, no? A mi em toca també recordar una expressió de la sociologia que parla dels anys impressionables, d'aquells anys, en els 17, 18, 19, 20 anys, en el que les persones configurem el nostre caràcter i les vivències d'aquell temps i l'època que vivim marquen segurament el caràcter de com som la gent. Crec que també se cita sovint a Napoleó, que diu que si vols conèixer un home o una dona, pregunta't en quin temps tenia aquests 18-19 anys. No? Jo vaig conèixer en el Miquel Roca quan en tenia 17, 18-19, no? Tu. Jo, ell no. Ell era un jove consolidat, era un jove consolidat. Recordo que vam fer la presentació del Per què no a Vilanova i la Geltrú. Per tant, vaja, a mi que el Miquel Roca em presenti em fa molta il·lusió, perquè en aquests anys impressionables meus, en Miquel Roca va ser de les persones que ha ajudat a construir el molt o poc o mal bon caràcter que jo pugui tenir. No? Per tant, vaja, gràcies per la invitació i gràcies per poder compartir aquesta estona. I si em permeten, jo inevitablement, avui en aquesta xerrada haig de començar parlant de pressupostos. Estem a finals del mes de gener, no hi ha pressupostos. Divendres passat, i alguns d'aquí hi eren, a la Fundació Pere Tarrés, el meu equip em va dir que havia parlat 11 vegades de la necessitat de que tinguéssim pressupostos. Jo no sé, Miquel i amic Sierra, avui parlarem, ho mencioné 11 vegades, però és inevitable que m'hi refereixi, més parlant-hi com a conseller de Drets Socials. Els meus companys, el conseller Torrent i el conseller González Cambray, en les seves àrees respectives, em podrien insistir. Perquè el país té l'oportunitat de tindre probablement els millors pressupostos dels darrers 17 anys. En els darrers 17 anys no havíem tingut la possibilitat de tindre un pressupost que creixés en la seva despesa al voltant de l'11%. Uns pressupostos, per tant, expansius en un context d'una extremada complexitat. La de la transformació del sistema productiu, i aquí el conseller Torrent els hi podria fer-los una conferència, i els pressupostos ens donen instruments per afrontar els reptes de la transformació del sistema productiu, però des de la perspectiva del conseller de Drets Socials, aquests pressupostos es produeixen en un dels moments més delicats per a la nostra societat. Acumulem un període pràcticament des de l'any 2010 de crisis socials consecutives, la gran crisi del 2010, la crisi de la Covid, la crisi que es deriva de la guerra de Putin contra Ucrània, crisis que han causat ferides que no s'han curat, ferides que no s'han suturat, ferides que s'acumulen en el temps en termes socials, i a la crisi actual s'hi afereix la crisi vinculada a la inflació. Com saben vostès, la inflació castiga brutalment a les classes mitjanes, però encara castiga més en els sectors més vulnerables de la nostra societat. En aquest context de crisi social, no facilitar l'aprovació d'uns pressupostos que ens donen instruments fonamentals per afrontar aquesta crisi seria una gravíssima irresponsabilitat. Perquè en el contingut de la proposta de pressupostos que el govern està promovent, s'incorpora una mesura tan fonamental com l'increment de l'índex de referència del conjunt de les prestacions socials que reben a Catalunya. Un índex que ha estat congelat pràcticament des de fa més de 10 anys, que és el que garanteix que les persones amb major risc de pobresa, al voltant d'unes 170.000 persones, vegin incrementades les quanties de les prestacions, de la renda garantida i altres prestacions, o puguin accedir a altres prestacions del sistema de protecció social del nostre país. Aquest és un element fonamental per afrontar les conseqüències d'aquesta crisi i seria una gravíssima irresponsabilitat que aquest esforç
que es pretén, que s'articula en la proposta de pressupostos que el govern vol tirar endavant, no es pogués aprovar. Ho seria també en relació a un dels grans reptes que tenim plantejats, i si em permet, avui, al llarg de la meva intervenció, voldria dedicar-li una estona, no? Que és el repte vinculat a l'envelliment, i el repte vinculat a un problema que hem tingut, la Vanguardia, quan jo portava molt poques setmanes, molt pocs dies de conseller, va dedicar-hi portada, editorial, nota del director i pàgina sencera de Societat, Obrint Societat, que era al voltant de la llista d'espera de la dependència. On en aquests pressupostos el govern assumeix el compromís de reduir a la meitat la llista d'espera de la dependència. Amb un esforç de gestió enorme, aquí està el secretari general del departament i altres alts càrrecs, la directora de provisió de serveis, de millorar la gestió substancialment i de fer un esforç de creació de noves places per a persones grans i per a persones amb discapacitat. Els pressupostos van d'això. O el conseller González Cambray podria citar l'esforç que estem fent per garantir l'accés a les escoles bressol. Que per al conseller de Drets Socials, la política del conseller González Cambray de facilitar l'accés a les escoles bressol és fonamental per abordar un dels principals problemes que tenim com a país, que és el de la pobresa infantil. Al voltant del 30% de pobresa infantil, i tots els informes i les polítiques comparades a la resta d'Europa ens diuen que per combatre la pobresa infantil, l'accés a les escoles bressol des de més ben aviat, i especialment per als sectors més populars del país, és fonamental. D'això van aquests pressupostos. I si em permeten, ho deia el divendres a la Pere Terrés, i ho retiro aquí, no? Hem recuperat una frase de Josep Pallach, es diu que la va dir en l'ambulància cap a l'hospital quan va tindre l'atac de cor, que deia jo que la política no es pot fer amb rancúnia. Nosaltres apel·lem al Partit Socialista i a Junts per Catalunya que en aquest context concret històric no facin la política des de la rancúnia. Que tothom es pot haver sentit ferit, dolgut, però que en aquests moments és d'una obvietat absoluta, el país demana un altre plantejament polític davant d'aquest context. No? A mi, com a conseller, estic movent molt pel territori, no trobo ningú que em demani que no tinguem pressupostos, no en trobo ningú que em demani que anem a eleccions aquest 2023, el que ens demana la gent és que governem bé, que tinguem pressupostos, que tirem endavant. I que se sàpiga que ningú pot tindre un guany polític de que finalment no tinguem pressupostos. Si no tinguéssim pressupostos, afegiríem malestar, descontentament, indiferència dels ciutadans respecte al conjunt del sistema de partits polítics. Ningú en sortirà guanyant. Els que pensin que amb aquesta operació, desgastant el govern de la Generalitat, tindran algun avantatge polític aquest mes de maig a les eleccions municipals, s'estan equivocant. I si em permeten també, molt ràpidament, jo sóc un home que ve d'una tradició política determinada que ha acceptat formar part del govern que presideix el president Aragonès i m'agradaria destacar-ne algunes qüestions que expliquen aquesta decisió i que estan vinculades en el títol d'aquesta conferència, no? Per una Catalunya socialment sencera. Amb aquesta expressió que el president Aragonès ha anat repetint de treballar per la Catalunya sencera. No? En aquest sentit, el que vull posar en valor és clarament la coincidència amb l'aposta que ha fet el president Aragonès de que la solució al conflicte polític entre Catalunya i l'Estat només té la via de la política i la via de la recerca de l'acord com a alternativa. Que no hi ha alternativa en aquest plantejament i que l'alternativa efectiva en aquest plantejament que avui encapçala el president Aragonès és l'enquistament del conflicte i l'aturar el país. I en aquest context de transformació del model productiu, de reptes enormes en el canvi climàtic, la crisi energètica, la crisi social, no ens podem permetre ni l'enquistament ni l'aturar el país. I que necessitem efectivament governar sota la lògica de la Catalunya sencera. En aquest sentit, m'agrada també citar Berlinguer, el que fou secretari general del Partit Comunista Italià, que quan intentava construir el compromís històric amb Aldo Moro, deia jo que el país no es pot governar només pensant en el 51%. El plantejament del govern de la Generalitat és aquest, no és altre que aquest, no podem aspirar
a governar el país només pensant en els que pensen com nosaltres, i el context parlamentari de la discussió dels pressupostos ens reforça en aquesta idea. Hem de governar per a tothom, volem governar per a tothom, i això també ens obliga al diàleg amb els que pensen diferent que nosaltres. Aquest és el repte que tenim plantejat com a país, tant en relació al conflicte polític amb l'Estat, com en relació també a la pròpia governació del nostre país. I la prova del nou la tindrem en aquestes properes setmanes, en aquests propers dies, justament en aquest debat pressupostari. Debat pressupostari, per altra banda, que també va lligat a una altra feblesa del nostre sistema polític que no és menor, que és la manca d'estabilitat política. L'estabilitat política és un valor imprescindible per a construir polítiques sòlides i sostenibles. Amb l'equip del departament hem estat a Palma de Mallorca i a València en els darrers 15 dies. I una de les coses que ens ha provocat una saníssima enveja és que els equips polítics i els equips tècnics d'aquestes dues conselleries porten dos mandats desenvolupant polítiques. I per tant, el nivell de maduració de les polítiques i el nanotes permet, escolta, ens hem marcat objectius, en aquest any hem definit una proposta legislativa, o en aquesta legislatura, en l'altra l'hem pogut desenvolupar. L'estabilitat és un valor polític en aquest país, no ha cotitzat en aquests darrers anys per moltes diferents circumstàncies i que ara ens toca posar en valor. I alhora també prestigiar i enfortir la Generalitat, que en el que pertoca en el Departament de Drets Socials vol dir fer l'esforç de posar el Departament de Drets Socials al segle XXI. Tenim un Departament de Drets Socials que en molts sentits continua al segle XX, en procediments, en sistemes d'informació, en gestió. El nostre equip està dedicant-hi moltes hores a elements que no són estrictament, diguéssim, de política, en el sentit més restrictiu de la paraula, sinó a la gestió del propi sistema. Perquè si no som capaços de gestionar bé l'administració de la Generalitat de Catalunya, difícilment estem enfortint les nostres institucions. I la societat ha de tornar a reconnectar amb la capacitat d'una Generalitat que governa bé, que governa per a tothom i que governa bé. Posar el departament al segle XXI és un dels reptes que ens estem posant. Estem tenint un esforç important d'inversions en els Next Generations en la millora dels nostres sistemes d'informació. Alguns resultats es veuran a mig termini, veurem si els veiem nosaltres. Altres esperem que en aquest 2023 s'hi puguin veure. Alhora també ens és imprescindible la cooperació entre les institucions. Sense cooperació entre institucions no podem abordar els reptes socials que tenim plantejats en aquest país. Ara fa 15 dies, amb el conseller Balcells, firmàvem un acord, un protocol, amb les quatre diputacions, l'Ajuntament de Barcelona i les dues entitats municipalistes per començar el desplegament de l'atenció integrada social i sanitària, una de les grans transformacions que té el nostre país. Ahir mateix, amb l'Ajuntament de Badalona, signàvem un acord per reforçar la convivència en els barris en el barri de Sant Roc. Per cert, barri de Sant Roc, on hi ha el carrer amb l'índex de pobresa més alt de Catalunya i alhora la participació més baixa a les eleccions, entre el 8 i el 9%. Va a votar en el carrer més pobre del nostre país. I amb l'Ajuntament de Badalona, doncs, escolta, a treballar conjuntament per resoldre els conflictes i els problemes veïnals, sovint, que allà s'hi produeixen. La cooperació entre les institucions com a imprescindible i la complicitat i l'aliança amb els interlocutors socials i amb el tercer sector. Veig el Toni Mora, el president del Consell de Treball Econòmic i Social, veig el Roger Civit, el director de la taula del tercer sector. El govern ha fet l'esforç, inèdit també en aquests 40 anys, de que en paral·lel al diàleg amb els partits polítics, amb els interlocutors socials, amb la taula, amb el món de la cultura, ens poguéssim posar d'acord en alguns elements fonamentals d'aquests pressupostos. De fet, aquest increment de l'índex de referència de les prestacions és una vella demanda dels sindicats i una vella demanda de la taula. Ens és imprescindible aquesta complicitat amb la societat civil. I alhora, en el camp de les polítiques socials, i aquí a la sala hi ha molta gent de l'àmbit del tercer sector, no? L'aposta per la col·laboració público-privada, público-social, com li vulgueu dir. Aquesta convicció que determinats serveis públics els prestarem conjuntament
amb les entitats del tercer sector. I molt convençuts que aquest no pot ser un model low cost. No pot ser que l'aposta en la col·laboració en el tercer sector, en la prestació de serveis públics, es basi que els serveis públics són més baratos. Això al final vol dir que les condicions laborals dels treballadors d'aquest sector no són condicions assumibles. Aquest és un repte enorme i que va vinculat també al debat de pressupostos, on contemplem també en aquests pressupostos l'opció de l'increment de les tarifes per la prestació d'aquests serveis. Per tant, aquí hi ha elements que són substancials que hem de plantejar. Al costat del repte de la pobresa i de la desigualtat, jo voldria també afegir-hi alguns elements que giren potser de manera més perifèrica al voltant d'aquesta qüestió, però que també expliquen els problemes que tenim per avançar de fons en la lluita contra la pobresa i contra la desigualtat. Un primer, vinculat a la qüestió, al paper d'aquest tercer sector, no? Necessitem reforçar el sentiment de pertinença de les persones a una mateixa comunitat. Necessitem reforçar la idea de que uns som responsables dels altres. Necessitem reforçar la idea, el principi tan revolucionari del 1789 i segurament el menys desenvolupat en aquests darrers 200 anys, que és el principi de la fraternitat, que és aquest, el de la responsabilitat que un tenim envers els altres. Una societat basada només en l'individualisme i només en l'exigència dels propis drets, sense entendre de la corresponsabilitat entre drets i deures i el de que formem part d'una mateixa comunitat, no pot abordar cap dels problemes socials que tenim plantejats. I paral·lels o vinculats en l'àmbit de la pobresa, el problema de la soledat no volguda, l'increment dels problemes en l'àmbit de la salut mental, formen part també dels problemes vinculats en aquesta societat que masses vegades ha oblidat aquest sentiment de pertinença, aquest formar part d'una mateixa comunitat. Aquí insistirem clarament des del departament. I alhora també abordem aquest debat en un context del gran repte, i que crec que en parlem molt poc en aquest país, que és el repte de l'envelliment. Jo no us vull avorrir aquí amb les xifres, són prou conegudes. Abordem un repte enorme com a societat, no només nosaltres, sinó el conjunt de les societats occidentals, que per una banda farà que vulguem o no vulguem l'increment de la despesa social clarament s'orienti cap a les persones grans i amb el risc de que desatenguem les poques inversions que ja fem en l'àmbit de les famílies, de la infància i de la joventut, i que alhora, si volem que el repte de l'envelliment el puguem gestionar de manera adequada, ens haurem de plantejar transformacions a les nostres polítiques en l'àmbit de les persones grans, molt clarament l'aposta pel desplegament de l'atenció integrada social i sanitària, que vol dir fer treballar en paral·lel les polítiques de salut i les polítiques de serveis socials, forma part d'aquest abordar el repte de l'envelliment, amb la lògica de que la gent aspirem a envellir a casa, aspirem a viure independent. Això és un plantejament de reforma molt profunda del nostre sistema de protecció a les persones grans. I alhora també en un debat que hem de plantejar des de Catalunya, que és la revisió del sistema de finançament del sistema d'atenció a la dependència. El sistema que configura la llei del 2006 és un sistema pervers i insostenible. Pervers perquè ens obliga a la Generalitat a oferir determinades prestacions, serveis i suports sense garantir el finançament efectiu d'aquests serveis, d'aquests suports, i alhora, sense contemplar cap mecanisme específic de finançament d'aquesta política que sigui sostenible en el temps i que ens permeti abordar el repte de l'augment de les persones que haurem d'atendre en els propers anys. Amb dues dades. Espanya inverteix en dependència al voltant del 0,9% del PIB. Alemanya i França inverteixen el 2,3-2,4. I l'altra diferència és que quan Alemanya i França van decidir posar en marxa els seus sistemes d'atenció a la dependència, van decidir establir sistemes de finançament específics. França amb recàrrecs de l'IRPF, amb un sistema complex, però amb un finançament ad hoc per la dependència. Alemanya amb una vinculació en el sistema de la seguretat social. Els escandinaus, que mengen a part, amb el nivell d'imposició general, arriben al 3%, però els que estan més propers a nosaltres van obrir un debat sobre com anem a finançar el sistema d'atenció a la dependència. Nosaltres no l'hem obert, aquest debat. Volem establir un recàrrec a l'IRPF? Volem incrementar algun punt de la cotització a la seguretat social?
Volem destinar algun impost de caràcter finalista com l'impost de successions a finançar la dependència? Com volem finançar la dependència? És que és imprescindible que tinguem aquesta discussió. Si de veritat esperem a passar d'aquest 0,9, aquest 2,3,4 en els propers anys, que haurem d'abordar-ho sí o sí, perquè les necessitats seran creixents. I recordant que en l'actual esquema de finançament d'aquesta política, si entre el 2008 i el 2021 s'han invertit a Catalunya uns 18.000 milions d'euros en aquestes polítiques, 3.000 són copagaments dels ciutadans, 3.000 aportacions de l'Estat, 12.000 aportacions de la Generalitat. No és sostenible. No és sostenible que Catalunya pugui afrontar amb l'actual sistema definit a la llei de la dependència aquest debat. En vam parlar amb els valencians, en vam parlar amb els balears, hi ha coincidència. Hi ha coincidència. I en aquesta línia també d'afrontar els reptes que tenim plantejats en l'àmbit de la pobresa i la desigualtat, les polítiques de suport a les famílies són una de les altres febleses del nostre sistema. Jo els hi recomano, no tindrem temps d'explicar-la, que facin una ullada que els interessi la llei de famílies que el govern Draghi va aprovar a Itàlia fa qüestió d'un parell d'anys. Itàlia, igual que nosaltres, arriba tard en aquestes polítiques, i el govern Draghi va aprovar una llei extremadament ambiciosa de suport a les famílies, on, per exemple, apareixia una prestació universal per a la criança de fills. Perquè bona part del nostre problema de pobresa i desigualtat es concentra entre els infants i els joves, i que és on hem de focalitzar bona part de les nostres polítiques. En un context, i començo a acabar, de repte demogràfic enorme, derivat d'aquest envelliment de la nostra societat, de les nostres baixes taxes de fecunditat, de l'absència de polítiques de suport a les famílies i que expressen també un profund malestar a la nostra societat. Pensin que les nostres taxes de fecunditat, s'ha dit, i ho hem de recordar-ho, en el 2022 i 2023, se situen a nivells similars a les que teníem a l'acabar la Guerra Civil, del 1939. I això no és només fruit dels canvis culturals, d'aquests temes segurament sóc el menys adequat per parlar-ne perquè no en tinc fills, eh? Però no és només que siguem uns egoistes, que no vulguem renunciar a la... És que no tenim polítiques orientades en aquest camp, no? Que els costos de la reproducció que han d'assumir les famílies no estan compensats per polítiques suficientment sòlides en aquest camp. I vinculat en aquesta qüestió, una de les altres febleses del nostre sistema d'estat del benestar, no? aquesta manca d'orientació a facilitar l'emancipació dels joves. El conseller Torrent està fent un esforç enorme amb recursos europeus i amb recursos propis per facilitar les oportunitats de creació d'ocupació pels nostres joves, però és que la nostra edat d'emancipació dels joves és de les més tardanes d'Europa, i l'edat en què les dones tenen el primer fill està al voltant dels 31 anys. Quan la gent jove marxa tan tard de casa seva i no pot tindre el primer fill fins passada la trentena, això té en termes col·lectius una conseqüència, que és aquesta baixíssima taxa de fecunditat, i en termes socials expressa un fracàs i un malestar social molt profund. El govern, en aquest camp de les polítiques socials, en aquest context de la desigualtat i de la pobresa, vol posar també en el focus la necessitat de prioritzar les inversions en infància i en joventut. L'aposta que està fent el conseller González Cambray a les escoles bressol és de les més substancialment transformadores que aquest país està abordant. I finalment, en aquest context demogràfic, és imprescindible que posem també el focus en les qüestions vinculades a les migracions. Un país en el que no tenim catalans, importem els catalans. I aquest serà un dels reptes que tenim plantejats. Els darrers 20 anys estem vivint una transformació demogràfica enorme que ens obliga a fer un esforç col·lectiu d'ampliació de la nostra idea de la catalanitat. Llegíem aquests dies en un diari d'aquí a Barcelona, recordo si La Vanguardia o El Periódico, no? Un mestre que es diu Hassan, diu, home, per dir-me Hassan encara no se'n reconeix com a català. Un home nascut aquí i que s'ha diplomat, s'ha graduat en una escola de magisteri d'aquest país i que ha tornat les classes d'aquest país. No? La catalanitat inclou això ja. I aquesta mirada d'ampliar la nostra idea de la catalanitat en una
en un país en el que estem en aquesta batalla constant en defensa de la identitat i de la llengua és encara més substancial, i que en aquest context demogràfic és bastant previsible que en els propers anys aquest país continuï rebent onades migratòries. I bona part també dels nostres problemes en l'àmbit de la desigualtat i la pobresa se situa justament en això, en les persones d'origen estranger. Aquest és el panorama que tenim. Panorama complex, difícil, i en el que ens toca apel·lar. Ens toca apel·lar al sentit de la responsabilitat del conjunt de les forces polítiques. Estem convençuts que no és temps de partidisme, és un temps de responsabilitat, és un temps d'oferir estabilitat i certeses a la societat, és un temps de governar per tothom, de governar per la Catalunya sencera, és un temps d'aliances i complicitats amb la societat civil, és un temps de cooperació entre les administracions, és un temps per a situar aquestes qüestions com els elements prioritaris, fonamentals, que ens han de permetre el progrés. Espero que amb la complicitat de tots siguem capaços d'avançar en aquestes idees. Moltes gràcies.